tothom, portem moltes hores de carnaval i ara és hora de passar una estoneta distreta, una estona entretinguda amb tots vosaltres, amb aquest espectacle que avui ens presenten bona part dels nostres residents i també els alumnes de l'Institut de Bellpuig, el Pla d'Urgell. Bañado en sudor, me encuentro a la luna que estaba dormida. Todos los días al sol. Jamás te pude comprender.